Hola familia, soy Mila, la maestra de inglés. Os grabé este vídeo para explicaros cómo pueden preparar la probeta que tendré en un par de semanas, en concreto 10, 12 y 13 de diciembre, y es de la siguiente manera. Entré a internet, a la part de dalt del navegador, a la barra superior, y escribí esta adreça. Que veureu que llaméis directament www.bit.ly/myactivities3. I se m'obre un símbolo que és un mur virtual on estan recollits tots els continguts que necessitem per a aquesta avaluació i per al llarg del curs. Ens anem a fixar en esta part que hi ha ací baix, que diu Bit for Families. És un full que us he elaborat que els xiquets i les xiquetes portaran a casa, on teniu la data i tot allò que se necessita per a preparar la proveta. Inclús veureu que apareix un enllaç que me conduïs a un vídeo, en aquest cas és un vídeo de l'abecedari fet per mi mateix, on cada lletra està representada per un gest i ells associen la lletra al text. La fem tots els dies, ho coneixen, i resulta molt motivador per a poder practicar a casa també sempre que vulgueu. Si continuem llegint, veureu que també hi haurà una proveta oral. Hi ha una part oral, la part escrita i la part oral. En què consistirà? Jo els preguntaré how do you say, per exemple, en aquest cas, how do you say jo no veig la tele, i ells m'hauran de contestar, ells i elles m'hauran de contestar I don't watch TV, d'acord? És una prova senzilla. Sí, tota aquesta informació la tindrem en aquest enllaç que també apareixerà al full i per qualsevol dubte o pregunta que no vulgueu fer, sempre que ho considereu, me podeu escriure en un correu electrònic. Si tornem al símbolo, veureu que de la part oral també he fet una gravació per a que m'escolten a mi dir aquestes mateixes frases en anglès. Anem a provar, si s'obri, que espero que sí. I don't watch TV. Per tant, per a que elles i ells puguen practicar la pronúncia a casa, podem utilitzar aquest Speaking Unit 1. Què més trobem a aquest símbolo? Unit 1, que és la que ens interessa a nosaltres, i així tenim diversos jocs. Este es coneix com a Wordle, és un programa molt interessant perquè tens distintes maneres de jugar i repassar vocabulari. Esta és com un Gation Quiz, ui, que diria un Got Talent. Us l'obric per a que vegeu l'exemple. Ahí està. Get ready. Watch this. Mirem la imatge, la que és correcta. Play games. Ens la sabem. Continuem. Que no ens ix bé, tornaríem enrere. Per això anem a fer-ho malament. Me diu que no. I me diu quina és la correcta i continuem endavant. A banda d'esta, tenim un altre model de Wordle. Tenim també el Chaiga Free de Bambuso. Fixeu-vos, té la part d'estudiar, que te va ensenyant en la lupeta que és cada cosa, i després tornem a la part de play, play for free, tenim un equip o dos equips, si volem jugar de xassoletes o volem jugar en companyia seua, cliquem ací i número, en aquest cas me dona punts, però vull ensenyar-vos també, watch this. I si la tenim bé, ok, i anem acumulant punteig. Fins ací el material de tercer. Per a quart és exactament el mateix. Tornaríem a escriure ací dalt www.bit.ly/myactivities4. Fixeu-vos. La dinàmica és la mateixa. Ací està també l'abecedari amb el vídeo que us he mostrat, que és The ABC Teacher by Mila. Tenim ací la Unit 1, diferents bamboozles,
com podem primer estudiar vocabulari i després jugar per equips. Fixeu-vos, seguim ser jugar, repasse perquè vegeu la dinàmica. Vots number S, Roche, si està bé, continuem. També tenim slides, worksheets i telling the time, que és un dels apartats que entra per a la proveta de quart. Un model de xoc, este és el hand de match, però podem escollir el que vulguem. It's quarter to nine, it's quarter to nine, així la tenim, diríem que sí, i continuaríem. D'acord? Fixeu-vos que tenim el mateix, així baix. La Big Four Families, que és aquest full que portaran ells a casa per a les dates. Si no s'acaben un dia, no us preocupeu perquè continuarem al llarg de la setmana fins que s'acabi la prova oral i la prova escrita. En aquest cas, en quart, tenen mesos de l'any, números, les assignatures que se fan al col·le i també tenim la part de gramàtica junt a les hores. Un altre enllaç en roixet, que significa que me porta a un vídeo, també fet per mi, on explica com podem dir l'hora en punt, l'hora i quart, l'hora en i mitja i l'hora menys quart. La tenim així, per a poder practicar a casa. I proveta oral, així està. En aquesta ocasió la farem igual, how do you say, jo tinc anglès des dilluns, i els xiquets i les xiquetes m'hauran de contestar I've got English on Mondays. I ses quatre. No recorde massa bé com se pronunciava. Tornem així baix. Speaking Unit 1. I veureu que tenim així l'àudio. Esperem que se obriga. Speaking Unit 1. Així està. I així podem escoltar com es pronuncia bé, perquè és fonamental. Fins així la meva explicació de com anem a repassar per a les provetes de la unitat inicial i la unitat 1. Espero que us hagi servit d'ajuda. Qualsevol dubte, ja sabeu que tenim el correu corporatiu o agenda. Gràcies per la vostra atenció i fins pronto. Adeu!